La 13a edició de la Fira Modernista ja és història. Al llarg de tot el cap de setmana, la ciutat ha tornat a viatjar a l'època de finals del segle XIX i principis del XX. Un calendari d'activitats farcit de propostes, prop de 500 i un pressupost de 115.000 euros, ho han fet possible. Lluny queda ja la solemne inauguració de l'esdeveniment amb el retorn a la ciutat d'un dels seus fills més universals, l'emprenedor Josep Oller, promotor cultural d'aquella època i creador del Moulin Rouge de París, tema de la fira d'aquest any. Divendres, Oller va arribar a l'estació de la Renfe, va baixar pel camí Fondo, acompanyat de la banda, fins la casa on va néixer l'actual Arxiu Tubella. Aquí va estar rebut per les autoritats locals amb l'alcalde al capdavant i se'l va convidar als tres dies en els quals la ciutat s'entrega al modernisme. Una placa commemorativa llueix a la façana de l'antic magatzem Farners des de llavors. A més, dissabte, el Teatre Principal va acollir un espectacle inspirat en Oller i la Belle Époque. L'altre referent d'aquesta edició ha estat la pel·lícula La Teranyina, dirigida per Antoni Verdaguer i basada en una novel·la de Jaume Cabré. Coincidint amb el seu 25è aniversari, aquest divendres s'ha fet una projecció especial al Teatre Principal. El Manactec també s'ha sumat a la Fira Modernista. Durant el cap de setmana, les portes han estat obertes i s'han organitzat visites teatralitzades, demostracions del funcionament de les màquines tèxtils i una visita especial a les voltes de la teulada del vapor Aymeric Amat i Jové. D'altra banda, tampoc han faltat clàssics com el Sir Reluí a la plaça Nova, Una tarda al casino i Sona el carrilló a la plaça Vella. En total, 200 parades d'entitats terrassenques i firaires situades a la Rambla i als entorns de la Masia Freixa han ajudat a ambientar la ciutat. La Fira Modernista ha arribat al final diumenge a la plaça Vella, on s'ha fet un espectacle de can-can i s'ha donat a conèixer el tema de la fira de l'any que ve, el món obrer. L'any passat van visitar la fira més de 100.000 persones i es van fer transaccions comercials per valor de 4,2 milions d'euros. El balanç d'aquest any encara no s'ha fet públic. Solemne inauguració de la 13a edició de la Fira Modernista amb el retorn a la ciutat d'un dels seus fills més universals, l'emprenedor Josep Oller. Aquest divendres, Oller ha baixat a l'estació de la Renfe pel camí Fondo, acompanyat de la banda, per arribar davant la casa on va néixer l'actual Arxiu Tubella. Aquí ha estat rebut per les autoritats locals amb l'alcalde al capdavant i se l'ha convidat als tres dies en els quals la ciutat s'entrega al modernisme. Aquest any, amb espectacle del Moulin Rouge inclòs. Vostè avui torna a casa seva, aquest magatzem Farners, avui seu de l'Arxiu Tubella. Aquí va néixer vostè l'any 1839 i la ciutat de Terrassa li vol agrair avui tota la tasca que va fer vostè com a promotor cultural d'aquella època, com a creador del Moulin Rouge a París i, per tant, avui estrenem aquesta placa commemorativa per homenatjar-lo per tot el que va fer. Per tant, moltes gràcies per la seva visita a la ciutat i esperem que, com tots els terrassencs i terrassenques, gaudeixi d'aquesta magnífica fira modernista. Em va saber greu haver de marxar, però la vida sabeu que dona moltes voltes. El meu pare se me'n va endur perquè havia d'anar a fer dineros. En vam fer, francament, perquè ens hem d'enredar. I els vam fer de la millor manera que jo en sé, que és amb el món de l'espectacle. Tots han celebrat la placa commemorativa que a partir d'ara llueix a la façana del que havia estat el magatzem Farners. Josep Oller va néixer en aquesta casa de la placeta Saragossa l'any 1839 i aquest any és el fil conductor de la Fira Modernista per haver estat l'empresari creador del Moulin Rouge. Oller va morir a París el 1922. Aquests dies es pot veure una exposició sobre el modernisme i la figura de Josep Oller a l'Arxiu Tubella. Més de 1.700 puntaires s'han reunit aquest diumenge a Terrassa a la 38a Diada de la Puntaire de Catalunya i han estat representades totes les comarques catalanes, a més de plegar persones de Madrid, la Catalunya Nord, Alemanya i Finlàndia. L'alcalde Jordi Ballart ha fet el lliurament del testimoni a un representant de la ciutat de Ripoll que acollirà la Diada del 2016. Jo crec que aquesta Fira Modernista també és el marc adequat perquè aquesta Diada de la Puntaire encara llueixi molt més. És una activitat, com podeu veure, massiva
i jo crec que el fet també que coincideixi amb aquesta fira modernista fa que es visualitzi el potencial i la força que té el fenomen puntaire a Catalunya. La presidenta de l'Associació Catalana de Puntaire, Rosa Maria Provencio, ha recordat els inicis de la Diada, el 1988, a Arenys de Mar, i s'ha mostrat agraïda pel tracte rebut per part de la ciutat. Tots els membres de la Junta Directiva agraïm l'esforç que han fet per assistir i per mostrar-nos els seus treballs, molts d'ells, com haureu comprovat, d'alta qualitat. Agraïm també les puntaires terrassenques, que avui s'han convertit en àngels de la guarda, per facilitar que tothom trobi el seu lloc. Ripoll, doncs, rellevarà l'any 2016 la ciutat de Terrassa. Els treballs de retirada i aprofitament dels arbres caiguts per la ventada del 9 de desembre a l'Anella Verda finalitzaran abans del 15 de juny, data en què comença el període de màxim risc d'incendis forestals. Quan arribi aquesta data, les zones de major concentració de fusta caiguda als espais agroforestals que envolten la ciutat ja estaran netes, tot i que és possible que no s'hagin finalitzat les feines en els sectors menys afectats. L'actuació abasta les finques públiques de l'entorn natural de tot el terme municipal i també les 11 finques privades que han volgut acollir-se'n. Recordem que la ventada va provocar dues morts i nombrosos danys materials al nucli urbà. A més, va tombar o malmetre uns 120.000 arbres de l'Anella Verda. La recollida l'està duent a terme des del passat 21 d'abril l'empresa terrassenca Futura Ecològic Societat Limitada, la que va guanyar el procediment d'adjudicació obert al febrer. Actualment hi ha entre 3 i 4 equips treballant de dilluns a divendres, de les 8 del matí a les 5 de la tarda. La recollida no comporta cap despesa per a l'Ajuntament, tot al contrari. Reportarà beneficis a través de la valorització de la fusta retirada. Tant els beneficis de la retirada de la fusta com l'ajut de 94.200 euros atorgat per la Diputació es destinaran a les tasques de recuperació del bosc afectat. Una petita part també es destinarà a la reparació dels danys ocasionats en equipaments municipals ubicats a l'Anella Verda, concretament al Centre d'Informació Ambiental Bon Vilà i als Horts de Mossèn Homs. L'Escola Nicolau Copèrnic de Terrassa ha acollit aquest dissabte la presentació de la darrera versió en català del sistema operatiu de programari lliure Ubuntu. Es tracta d'un centre de referència d'informàtica i l'únic públic de la ciutat que té l'oferta d'informàtica. Ubuntu és el sistema operatiu per excel·lència de software lliure i s'ha presentat en llengua catalana la darrera versió, la 15.04. Estem d'alguna manera lligats amb els sistemes operatius, amb el programari especialment lliure, i llavors ens agrada molt i nosaltres acollim. El procés de l'elaboració del software, això el porta una entitat específica. Tots els ordinadors que tenim a la casa estan amb aquest sistema i nosaltres entenem que és una bona manera de fer possible que l'accés a les noves tecnologies sigui totalment obert a qualsevol persona tingui les possibilitats econòmiques que tingui. Aquesta paraula Ubuntu defineix això, no? El voluntari, la comunitat, l'altruisme i el que seria una mica doncs, la convivència, no? I penso que doncs, el terme que ha agafat aquest programari doncs, és molt adient i, a més, molt educatiu i amb la qual cosa doncs, des del nostre servei doncs, pensem que lliga, no? El que serien les noves tecnologies i tot el que seria la comunitat d'aprenentatge. És el tercer cop que l'Escola Nicolau Copèrnic acull aquesta presentació. L'alcaldable de Siu, Miquel Samper, ha aprofitat la presentació de la seva candidatura per reptar el candidat del PSC, Jordi Ballart, a mantenir un debat amb ell sobre les dades de l'atur a la ciutat, després que aquest l'acusés de fer-ne un ús partidista. Jo reto en el senyor Ballart a que fem un debat davant de tots vostès on ell em porti les dades a les que sustenta que jo estic mentint. Perquè jo tinc molt clar que el que jo estic dient és veritat. I els hi reitero ara. Tenim la segona taxa d'atur del Vallès Occidental només superada per Badia.
El secretari general de CiU, Josep Rull, ha acompanyat el seu successor a Terrassa i ha criticat durament la feina de Ballart. Rull ha acusat el fins ara alcalde de dedicar-se els darrers 2 anys a utilitzar els recursos de l'Ajuntament de forma interessada per fer-se promoció personal, abocat a Facebook, Twitter i les xarxes socials. Samper ha apel·lat al vot útil presentant la candidatura nacionalista com l'única alternativa possible a 36 anys de govern municipal socialista, com l'única capaç de treure les inversions de les empreses, reduir l'atur, assegurar les prestacions socials i un sostre digne per a tothom i fer créixer l'autoestima dels ciutadans. L'alcaldable també ha posat en valor el compromís de la federació amb el procés i la seva capacitat de treballar per un nou país. Demostració de força de Terrassa en Comú aquest dissabte al Parc de Vallparadís. Pablo Iglesias ha acompanyat el cap de llista per Terrassa, Xavi Matilla, en un acte que ha plegat unes 4.000 persones. Iglesias ha dedicat les primeres paraules als familiars de les víctimes de l'accident aeri de Sevilla i ha intervingut de forma més breu del previst per aquest fet. El líder de Podemos ha insistit en la voluntat de canviar el color polític als ajuntaments d'arreu d'Espanya. Las cosas pueden cambiar, que no nos podemos permitir 4 años más de ayuntamientos y de comunidades autónomas gobernadas por aquellos que han hecho del robo y del saqueo su práctica política, que los ciudadanos pueden hacer las cosas de otra manera, que la gente decente puede empoderarse políticamente, que el protagonismo ciudadano y la ilusión pueden ser los motores del cambio político. Vosotros y vosotras sois el jugador número 12 y vosotros y vosotras sois los que podéis cambiar Terrassa y también cambiar el país. Per la seva banda, l'alcaldable Xavi Matilla ha carregat durament contra el PSC i l'actual alcalde Jordi Ballart. Ha arribat el moment de passar pàgina a un govern de 35 anys del Partit Socialista, un govern que s'ha caracteritzat per substituir alcaldes als despatxos i no a les eleccions, un govern que s'ha caracteritzat per governar pels poders fàctics de la ciutat, un govern que s'ha allunyat de la seva gent, un govern que ja no té projecte i que improvisa. Terrassa en Comú es presenta amb l'aspiració de guanyar les eleccions del 24 de maig a la ciutat. Esquerra Republicana de Catalunya a Terrassa ha signat aquest dissabte el manifest independentista promogut per l'Assemblea Nacional Catalana, que ha enviat a les candidatures sobiranistes que es presenten a les eleccions del 24 de maig. Ho ha fet de la mà del cap de llista Isaac Albert i el president nacional Oriol Junqueras a les esglésies de Sant Pere. L'alcaldable republicà espera que la formació sigui protagonista en el proper mandat municipal. Ens comprometem a treballar perquè la ciutat de Terrassa sigui un actor protagonista dels moments més importants que viurà aquest país dels últims 300 anys. Volem cosir les ciutats, en aquest cas Terrassa, al país. Volem cosir el país a la ciutat, amb la voluntat de generar un nou poder local al servei de la ciutadania, al servei dels terrassencs i terrassenques. El repte d'Esquerra Republicana en aquestes eleccions, com qualsevol altre, més enllà del resultat mateix del partit, és el de construir grans majories democràtiques que tinguin la voluntat i la capacitat de transformar profundament la nostra realitat. En aquesta voluntat de transformació, òbviament, també hi ha la independència, la creació d'una nova república, perquè és evident que això és un element de profundíssima transformació, la creació d'un nou estat, d'una nova república, però evidentment tot això va estretament lligat en els canvis socials, de justícia social, de lluita contra la corrupció, de la construcció d'un país més net, etc, etc. Posteriorment, la comitiva ha visitat la Fira Modernista i s'ha desplaçat finalment fins a la Nova Jascaba, on ha intervingut el membre de Moviment d'Esquerres, Jordi Martí. El Terrassa Futbol Club ha empatat aquest diumenge 1 davant la Pobla de Mafumet a l'Olímpic i arriba amb opcions al play-off d'ascens en la darrera jornada, quan visiti un Rubí que no s'hi juga res. La derrota del Prat a Figueres dona vida als de David Pirri, però aquest cop haurem d'esperar 3 ensopegades més. Necessiten que perdin els del Baix Llobregat i que no guanyin ni Figueres ni Vilafranca, que els han avançat a la classificació. Gironins, vilafranquins i agarencs tenen 56 punts. El Terrassa ha fet una bona primera meitat, tot i l'ensurt inicial de Gavi, que ha enviat la pilota al travesser. Gallego ha respost amb un xut que Albert ha enviat a córner.
En el minut 22 ha arribat l'1-0. Una centrada de Montoro l'ha desviat a Denis al fons de la seva pròpia porteria. Amb aquest mínim avantatge s'ha arribat al descans. A la segona meitat s'ha obert més el partit. La lesió de Merchan ha condicionat el joc creatiu dels agarencs, que han vist com Ortega ha salvat l'empat en més d'una ocasió. Les més clares, un mà a mà de Gavi davant d'Ortega i un altre duel enfront d'Álvaro. Les millors oportunitats per als de David Pirri han estat una rematada de Montoro, després d'un error de la defensa de la Pobla, i un contraatac de Gallego, en què el davanter ha arribat molt forçat. Un clar penal d'Ortega sobre Abel en el minut 74, que el mateix jugador s'ha encarregat de transformar, ha significat l'1-1. L'expulsió de Sagarra per doble amonestació ha provocat que la Pobla es llancés encara més a l'atac. Els últims minuts han estat d'autèntica bogeria i qualsevol dels dos equips podia haver-se emportat els 3 punts. La més clara l'ha tingut Álvaro, que ha xutat fora amb la porteria buida. Yo creo que hemos hecho un gran partido. Primer tiempo sobre todo y el segundo, bueno, pues ellos han apretado, es un buen equipo. Arriesgan con línea de tres, nos abren el campo, individualmente tienen jugadores muy, muy buenos. Y luego, pues con 10, pues aún así hemos ido a por ellos. Lo normal con 10 era encerrarme, aguantar el resultado, aguantar el empate, y de hecho no lo han hecho y no lo hemos querido hacer. Hemos querido ir a por el resultado. Sabíamos que Prat iba perdiendo y el punto nos mantiene vivo, pero es que la victoria hubiese sido espectacular. Diumenge serà jornada de transistors. El Waterpolo li deu una lliga al Club Natació Terrassa. Tot i quedar campió de la lliga regular, els de Dani Nart han quedat sorprenentment eliminats als quarts de final enfront un sòlid combatiu Centre de Natació Mataró. Els del Maresme s'han emportat el definitiu tercer partit de l'eliminatòria disputat dissabte a l'àrea olímpica per 6-7. Michal Diakonov ha estat un mur infranquejable per als agarencs. L'exporter del natació ha fet una actuació memorable a la segona meitat i ha estat clau en la classificació del seu equip per les semifinals. Tot i això, no s'esperava l'eliminació dels terrassencs veient com anava el partit. La natació ha dut la iniciativa i ha arribat a dominar per 5-2 al segon període, gràcies a dos gols d'Agustí Periques i Fran Sánchez. El conjunt de Beto Fernández, però, no estava disposat a llançar la tovallola. Amb un Diakonov estel·lar, els atacants del Mataró han retallat distàncies abans del descans, amb gols de Pere Estrany i un d'afortunat de Mehdi Marzouki, situant el 5-4. Marc Corbalán aconseguia equilibrar el partit a la represa, però Rubén de Lera tornava a posar els de Nart amb avantatge. Una diferència que podia haver estat més gran de no ser per les aturades del porter polonès. Aquest factor ha anat ensupint cada cop més en natació, sense idees en atac en els darrers 8 minuts. El Mataró s'ha quedat sense un dels seus millors jugadors, Pere Estrany, que ha estat expulsat, però això no ha minvat el seu encert ofensiu. Víctor Fernández i Corbalán capgiraven el marcador i aconseguien per al seu equip el bitllet per les semifinals. Terrassa ha sigut molt regular, ha sigut l'equip més regular en la lliga regular. Ha sigut una temporada extraordinària, perquè hem fet victòries de mèrit, que fa que, bueno, que avui estiguem doblement trencats, perquè no és algo que entrés dins la lògica. Sempre que planteges un partit, la planteges a guanyar, però especialment avui confiaves plenament amb la inèrcia que portem amb aquest equip, esperaves treure el partit endavant. Sabien que era un partit molt difícil, complicat, però que hi havia ingredients suficients, motivacions suficients i el premi era prou gran com perquè al final, d'alguna manera i perquè ho mereixem, aquest partit el teníem que haver guanyat nosaltres. El Mataró s'enfrontarà ara al Mediterrani. L'altra eliminatòria la disputaran el favorit al títol, l'Atlètic Barceloneta i el Club Natació Sabadell. L'Ajuntament convoca la 6a edició del concurs de narracions curtes Josep Soler i Palet, que organitza amb la col·laboració de l'Ateneu Terrassenc i el suport de l'Associació de Comerç Terrassa Centre. Hi poden presentar les seves obres les persones majors d'edat residents a Terrassa o vinculades amb la ciutat que escriuen de manera no professional. Els relats que participin al concurs de tema lliure en català o castellà han de ser inèdits i tenir una extensió màxima de 5 fulls. El termini de lliurament dels treballs finalitzarà el proper 30 de setembre. Com en l'anterior edició, que va guanyar Roberto Blasi amb el relat Los cuentos del bosque, es lliuraran 3 premis als millors treballs. El primer guanyarà una targeta regal, gentilesa de Terrassa Centre, valorada en 120 euros a gastar en qualsevol establiment adherit. El veredicte es farà públic el 20 de novembre.
El concurs Josep Soler i Palet es va crear l'any 2010 per homenatjar la figura de l'impulsor del primer concurs literari de Terrassa quan era president l'Ateneu Terrassenc i qui va impulsar el Servei de Biblioteca Pública de la ciutat. L'any passat es va celebrar per primer cop conjuntament l'entrega d'aquests premis de narracions curtes amb la del Premi de Poesia Ciutat de Terrassa Agustí Bartra.